Hola nens i nenes, què tal? Com esteu? Mireu, l'activitat que us proposo avui és molt fàcil, molt divertida i super refrescant. Necessitem un pot de plàstic, una galleda, el que tingueu. Aquest és molt gran, si teniu algun més petit serveix perfectament. Li posarem aigua i també necessitem taps de plàstic i pals que jo he anat a buscar aquí al bosc. Si els pals són gruixuts, és més fàcil. Si teniu pals xinesos, són més finets i és més complicat, però també ho podeu intentar. Mireu, que us ensenyo com ho faig. Omplim la galleda d'aigua i posem els taps a dintre. El que hem de fer amb els pals és intentar agafar els taps i treure'ls de la galleda. Us animeu a fer-ho vosaltres? Adeu, adeu!